La gallineta pèl-roja. Hi havia una vegada una gallineta pèl-roja que buscava per aquí i per allà alguna cosa per menjar i va descobrir uns apetitosos grans de blat. En comptes de picotejar-los, de seguida va sembrar-los. Porquet, porquet, amic meu, que em pots ajudar a sembrar aquests grans de blat? Va demanar la gallineta. No puc, m'he d'anar a rentar-me, va respondre el porquet abans de marxar. Aleshores la gallineta pèl-roja va sembrar els grans de blat, tota sola. Ben aviat van sortir unes boniques espigues. Ànec, ànec, amic meu, que em pots ajudar a collir aquestes espigues de blat? Va demanar la gallineta pèl-roja. No puc, encara no he acabat de banyar-me, va respondre l'ànec abans de marxar. Aleshores la gallineta pèl-roja va collir el blat. Després el va ficar totes les espigues en un sac per portar-les al moldre. Com passava el sac i que petita era la gallineta. Gat, gat, amic meu, que em pots ajudar a portar aquest sac de blat al molí? Va preguntar la gallineta pèl-roja. No puc, he d'anar a rentar-me, miau, va respondre el gat abans de marxar. Aleshores, la gallineta pèl-roja va portar el feixuc sac tota sola. Va treballar de valent, va treure les espigues del sac, va separar el gra de la palla, tota sola, va ficar el gra al molí, tota sola, i va recollir la farina i la va ficar al sac tota sola. Un cop a casa, la gallineta va posar una mica de farina damunt de la taula i va agafar una mica d'aigua i sal i llevat per preparar la massa del pa. I durant molta estona va treballar la massa, tota sola. Ni el porquet, ni l'ànec, ni el gat no van venir a ajudar-la. Finalment, el pa va ser cuit. Finalment, la gallineta el va treure del forn. Quina olor tan deliciosa! El porquet, l'ànec i el gat van venir de seguida. Gallina, gallina, amiga nostra, que podem ajudar-te a menjar aquest pa tan bo? La gallina pèl-roja va reflexionar una bona estona i al fi va dir: He sembrat el blat tota sola, he collit el blat tota sola, he portat el